En fin, això desmenteix d'alguna manera totes aquestes acusacions d'inacció i de no sé què que s'han emès contra el govern i especialment contra la regidora. El que passa és que dir coses és debades i fer les coses bé, que tinguin efectes jurídics i que siguin útils per a les famílies, que és el que li preocupa a aquest govern, doncs té uns terminis i uns plaços. Comprendreu que un conveni que tingué que signar l'Ajuntament de Castelló, la seva màxima representant, en aquest cas, que és l'alcaldessa, que és el que qui el té que signar, que és qui té la capacitat de signar convenis, en una entitat particular, que és un banc, per a que tercers puguen ocupar-lo, etcètera, té una complicació legal que ha fet que tardaré el que ha tardat, i ja està, però així està signat i així està la resposta legal, formal, correcta a tot el que fins ara eren paraules buides d'uns i altres i acusacions absolutament infundades, com demostra això. Això comprendreu que no s'ha fet en una setmana, per tant portàvem molt de temps treballant i tragant fel i dient és que no fem res, no, pues, si la regidora estava fent el que tenia que fer i ser amb un to prudent de no dir coses en mitjà d'una negociació, que algunes declaracions i algunes coses publicades, i no ho dic per la premsa, sinó que s'han publicat en premsa perquè algú ha fet declaracions, doncs de vegades han dificultat més acords o la velocitat dels acords, perquè hi ha acords que una vegada estan fets en tota transparència se fan públics, però que el procés de negociació és complex. L'aprovació del projecte d'un conveni de col·laboració a subscriure amb l'entitat Cajamar Caixa Rural per a possibilitar l'accés a habitatges en règim d'arrendament a persones que es troben en risc d'exclusió. Vivendes, ara en concret el conveni se trata de que l'entitat reserva una sèrie de vivendes de les seues per posar-les a disposició de les persones a les quals nosaltres, l'Ajuntament, en concret serveis socials, considere que són susceptibles d'ocupar-les. En règim de lloguer, un lloguer reduït, que evidentment pues, se ficarà segons la família les disponibilitats que tinga. Aquestes persones no les triarem a l'atzar, sinó que són persones que formen part d'aquest llistat que s'ha parlat tant de que en serveis socials funcione i que s'elabora en les persones que demanen vivenda a l'Ajuntament de Castelló, ajudes per a una vivenda, presenten una sèrie de documentació i tenen unes característiques com a família que les fan estar pues, més amunt o més avall.